Curs de formació en diversitat funcional. Dins d'un espai molt il·luminat, un quadre gran mostra figures abstractes de dones en diversos colors. Uns capgrossos davant de la finestra observen gent que passeja. Una aula plena. Projecció amb el text, accessibilitat a la cultura. Parla l'Imma Alemany, responsable d'accessibilitat de la Fundació Desenvolupament Comunitari. Una formació destinada a tots els equipaments culturals del districte de Ciutat Vella per poder arribar a treballar l'accessibilitat dels seus equipaments i poder conscienciar i assessorar aquestes entitats. Una dona mira un fullet de recursos d'accessibilitat. L'objectiu de la formació quin és? Doncs ajudar aquestes entitats a prendre consciència de que un dels col·lectius que majoritàriament es queda fora de les activitats culturals són les persones amb discapacitat. I quan diem persones amb discapacitat estem parlant de diferents persones amb diferents dificultats per accedir als equipaments culturals i també al contingut cultural de la nostra ciutat. Imatges del taller. Hem donat tant eines per poder adaptar el contingut a les necessitats d'aquest col·lectiu, com també hem intentat donar una visió nova del que suposa atendre a aquestes persones. Entenent també que quan fem accessible un equipament per a les persones amb discapacitat estem afavorint sempre el reste de la població. Projecció amb el text Accessibilitat i diversitat. Parla l'Òscar Huertas, de la Filmoteca de Catalunya. La formació en diversitats funcionals m'ha semblat molt xula perquè, no sé, m'ha posat en lloc i poder experimentar de primera mà com són les diversitats funcionals. No sé. Crec que ha estat molt profitosa i molt necessària per tot el personal dels equipaments culturals per tal d'atendre degudament a les persones que ens visiten. Ha parlat l'Ismael Garcia, de l'àrea d'educació del Museu Marítim de Barcelona. La part que més m'ha agradat és l'eminentment pràctica, la que nosaltres com a mitjancers entre la institució i els visitants podem aplicar, que és l'atenció al públic. El que més m'ha agradat d'aquesta formació és la part pràctica, el poder experimentar amb tots els diferents tipus de diversitats funcionals. El taller continua. Una persona llegeix el mapa tàctil. Raval Cultural 2015. Audiodescripció. Fundació Els Tres Turons.